Jo crec que hem d'estar contents. Per què? Perquè aquesta manifestació d'avui que s'està fent a Barcelona, aquest Friday for Future, no neix dels estaments, no neix d'entitats, no neix dels governs, neix de la gent jove, gent com vosaltres, no? I això és molt important. Per què? Perquè hi ha hagut aquesta activista sueca, no? La Greta Thunberg, que ha començat a moure consciències, i ha començat a moure consciències perquè si no actuem a dia d'avui amb totes les accions que puguem, això, diguem-ne, se'n va en orris. Per tant, jo crec que dins d'aquesta emergència climàtica, aquesta emergència mundial, planetària, amb la que tots som importants per intentar, com a mínim, donar un tom amb això, davant d'aquest fet, crec que hi ha un bri d'esperança que amb accions capitanejades per la gent jove, que són els que han de canviar aquest món i són els que el futur és seu. Per tant, nosaltres, que hem sigut part dels que els hi volem deixar aquest món, hem de ser capaços d'ensenyar-los també per canviar-lo. Per tant, crec que amb accions com la que portarem avui a terme amb la gent d'Arba i amb la gent de Cubelles Som Tots, fem un pas, un petit pas, és un gra de sorra dins d'aquestes accions que a nivell mundial i planetari s'han de fer per tal de que això es pot aturar.